Soc Josep Dalmau, professor ICREA, que treballo aquí a l'IDIVAPS, Hospital Clínic, Universitat de Barcelona, on estic el 80% del meu temps, la resta generalment viatjant a Estats Units, sobretot, a la Universitat de Pennsilvània, on tinc una posició com professor adjunct de neurologia. Jo soc neurooncòleg, la recerca del meu grup es basa en tota una sèrie de processos que són autoimmunes, que estan mediats per una resposta immunològica contra el sistema nerviós i que està originada moltes vegades per la presència d'un tumor. Això va ser la recerca de fa bastants anys i va continuar durant molts anys, encara continua, però en els últims anys doncs, això ha derivat també en una sèrie d'estudis de processos immunològics contra el sistema nerviós que estan no relacionats amb càncer. Aquests processos immunològics, principalment les encefalitis, les inflamacions del cervell, encefalitis autoimmunes, associades a la presència d'anticossos contra diverses proteïnes que estan expressades en les neurones i contra diferents receptors sinàptics. I això és, diguem, el centre actual de la nostra recerca. També fem recerca en autoimmunitat contra la substància blanca, però, diguem, el centre principal, el focus principal del nostre interès és aquestes encefalitis autoimmunes.